Bé, l'aigua és un dels elements primordials, bàsics per la vida. Dins les supersticions mallorquines, se deia que si qualcú es copia dins una font o dins un ajup o dins un safareig, etc., li passaria una desgràcia, seria castillat. Bé, estem aquí davant una cisterna. Abans, per fer por als infants, perquè no s'acostassin a la cisterna deien que hi vivia la Maria Enganxa. Ves alerta, acostes a la cisterna, que te sortiran la Maria Enganxa. Era una manera de fer por als al·lots perquè no s'acostassin a la cisterna. Invocaven aquesta màgia que vivia dins pous, cisternes, etc. De vegades, inclús, quan mollem el poal dins la cisterna, quan s'omple el poal, que fa aquell glec, els pares deien als seus fills: la sents, a Maria Enganxa, que s'inglota quan feia aquell glec. Bé, també a la cisterna han sentit dir que si bevem aigua del poal d'una cisterna, l'aigua sobrant no l'hem de tornar a tirar dins la cisterna, perquè torna xereca. I ara que som aquí, que veiem aquesta corriola rovelladíssima, recordant l'expressió untar corrioles. Va untar les corrioles, que vol dir subornar.